Molt bon dia i benvinguts a Sense Control. Estem aquí, que ha començat ja la Merche a cantar. Ai, sí, una i altra vegada. Sergio López, per què cantes Merche ara? Jo no canto, canta ella. Canta ella, per què? Per què sona Merche? Doncs perquè avui Merche visita el Sense Control, ens presenta una i altra vegada el seu nou single d'una nova etapa després de 20 anys sobre els escenaris. Helena, la tindrem aquí en uns minuts. La tindrem aquí. A banda d'això, tindrem a Cristina Bolívar, que ens porta una història viral en primera persona. També tindrem el Txema Lasaga amb les plataformes digitals. Bueno, en aquest cas, amb la cartellera del cinema. Cert. Què més? Avui ens n'anem d'hotels, tu i jo. Ens n'anem d'hotels, en un hotel ecològic a Palafrugell. I a banda d'això, també, tercer capítol de Ramon Sacco. Tercer capítol de Ramon Sacco. Avui només et dono una pista, Helena. M'has dit una cosa molt important. El què? D'aquest capítol. Ah, només t'he donat una pista. Una. Quina t'he donat? Que Love is in the air. Love is in the air. Troba l'amor en aquest capítol del Ramon Sacco i ens ho ve a explicar aquí, a banda de un tatuatge molt especial. No diem res més, això en uns minuts del Sense Control, però abans ens anem amb les notícies del dia, si et sembla, Helena. Posa'ns al dia, Sergio. Vinga, ens posem al dia. En aquest cas, la sequera obliga Catalunya a reforçar el seu pla per reciclar aigua. Aquesta és la notícia que comencem avui, després de que ahir celebréssim el dia del reciclatge. Fa gairebé 2 anys que les reserves hídriques catalanes estan en una situació preocupant. L'escassetat de pluges, l'augment de les temperatures i els episodis de calor extrema del passat estiu han deixat els embassaments a mínims. En aquests moments, amb uns embassaments que gairebé n'hi arriben a un 30% de la seva capacitat. Catalunya està oficialment en estat d'alerta per la sequera. No hi ha indicis que la situació vagi a millor pròximament, per això, segons ha anunciat aquest dijous el director de l'Agència Catalana de l'Aigua, Samuel Reyes, i el vicepresident de l'àrea d'ecologia de l'àrea metropolitana de Barcelona, l'Eloi Badia, Catalunya ha posat de nou en marxa un pla d'alerta. Helena. Doncs és molt preocupant i, a més, hem de nosaltres tindre molta cura, no obrir les aixetes i deixar-les ruixar així com així. No. L'aigua és molt important i hem de ser conscients sempre, falti aigua o no falti. Això jo crec. Deixem la sequera enrere, tot i que la situació, òbviament, és molt preocupant. Però ara, Helena, ens anem amb una situació que podria ser un supòsit, però no, és totalment una realitat. Té una dona septuagenària, si no sé si es diu bé així en català, es casa amb si mateixa perquè porta dècades sense... Bueno, estan solteres, sense acompanyant, Aquesta és la notícia que avui li donem veu, i és que Dorothy Fideli, més coneguda com a Doti, amb més de 70 anys i oriunda d'Ohio, s'ha convertit en objectiu de múltiples notícies internacionals després de protagonitzar unes inusuals noces que ja traspassat fronteres. I és que aquesta dona, després de 4 dècades soltera, ha decidit que ja és hora de tornar a contraure matrimoni. I amb qui ho ha fet? Doncs amb si mateixa, Per a Dotia era el somni de tota una vida, sentia que aquesta era la seva oportunitat i no va dubtar a dur-ho a terme en un enllaç que va reunir a múltiples familiars i afins. Només es va casar una vegada de la seva vida l'any 1965. Ara torna a ser feliç amb 77 anys. Helena. Quina meravella. La Doti el que volia era un fiestón. És veritat. I diu, com faig un fiestón si no em faran ni cap? Doncs em caso. Això és veritat. Em caso i, escolta'm, mira que és mona. Mira, amb si mateixa. Ai, per favor. Amb si mateixa va a la sala. Mira que mona com camina. Clar, no, té 77 anys. Però és que sembla que estigui a la residència. No. Això no t'ho sabria dir, si està a la residència o no, però el vestit és 100% original. Boníssim. I per l'ocasió... Clar que sí. I ara que se'n vagi de viatge de nuvis, també. Exacte. Amb ella mateixa. Helena, deixem les notícies del dia enrere. Avui viatgem a la foto del dia, que ens la podeu enviar per xarxes socials, en aquest cas ara com a novetat. A on viatgem, Helena? Doncs mira, a Lliçà d'Amunt, que ens ho envia la Gemma. La Gemma ha fet una foto i ens ha enviat aquesta fotografia. Anem a veure... Mira, ui, quina... Bueno, encara és aviat. Que xulada i quina bona pinta. Quina bona pinta. Gemma, quan vulguis, la tornes a fer... I ens convides. I el Sergio i jo estem allà. Estem allà. Perquè té una pinta... S'ha de pagar una quota, nosaltres la paguem. La paguem. La paguem. Que hem de netejar plats. El Sergio els neteja superbé. Bueno, jo no els netejaré. A tu t'agrada fregar plats? A mi sí. A mi sí. Ja ho saps, perquè vam anar a un hotel que teníem... I vas ser l'única que vas netejar plats. Home, però... Sí, però tu vas cuinar, vas preparar la taula... Això ho veureu pròximament. Pròximament, un altre dels reportatges. Però bé, que Gemma, que ens agrada molt i que té molt bona pinta i que fa fins i tot olor, no, Helena? Sí. Aquesta paella. Tu la veus i dius... Sembla que la pugui olorar.
Saps sí. el que m'agrada a mi molt de les paelles? El cremat. Clar, el sucarrat. El sucarrat. I més, si estan fetes amb llenya, es nota molt la diferència. Es nota molt.